Ahir els tenien cantant Baby on Board, són melòmans, només canten això en la seva veu, no se basten de cap tipus d'instrument i estan esta nit amb nosaltres. Falta un, però se'n recordarem d'ell. Molt bona nit, els tres. Ells són Pau, Javi i Edu. Sí. Javi i Edu, perfecte. M'havia jo quedat només en Pau, no sé per què. Per què serà? Bueno, falta Gonzalo, però està amb vosaltres, no? Sí, està amb nosaltres, sí. Com va sorgir aquesta idea de fer un quartet més propi dels anys 50, si me'l permetiu? No? Sí. Com és? La veritat és que nosaltres ens coneixem d'haver cantat uns quants anys en el conservatori. Fèiem també instruments ahir, cadascú el seu instrument. Edu tocava el clarinet, Javi el piano, Gonzalo, que no està, toca la guitarra i jo percussió. I quan ens juntarem tots a cantar, a estudiar cant allí també, començarem a cantar en bodes, bautisos, la típica BBC, no? I acabarem dient, escolta, fem alguna cosa un poquet més diferent i acabarem derivant en l'estil este que dius tu, que és prou més propi dels anys 50 o 40 americans que d'ara. Però escolta, també tenim altres versions que sí que són d'altres èpoques, altres estils, i toquem un poc de tot. Sí? Qui has escollit les cançons? Conteu-me. Entre tots ens debatim entre els quatre, fem una selecció i es triar entre els quatre. Entre els gustos, no?, de les quatre. A veure, tu què t'agrada? Vinga. A mi, a mi m'agrada més el bolero i la cançó més... Més clàssica. Més classicona, també dels anys... més dels anys 70 que dels anys 80, més, així un poc més moderna, però m'agrada prou, sí. Heu vist moltes pel·lis per a endinsar-vos en el paper de quartet a capella o no? Realment no. Jo crec que és més influència de... O sigui, en realitat va ser més com una cosa pròpia, quasi sense buscar-ho, i després ja, una vegada ja estàvem endinsant-nos en este món i tot això, vam conèixer i vam mirar altres grups, tipus els Golden Apple Quartet, els Luthier també un poquet, encara que és un estil diferent i són uns cracs increïbles, i altres grups americans, Steel, uns quants d'estos que són... Allí hi ha molta més tradició d'aquest tipus de música a capella que així. I el nom de Melòmans, allò per l'amor de la música que estàveu ahir en el conservatori o per què? El nom també, un poc també com el grup, va néixer en un corredor, quasi sense voler, i sí que és un corredor del conservatori esperant a entrar en classe, i el nom no significa res. Home, sí, sou melòmans, no? Sí, és un nom, però vull dir, no és la barreja d'altres noms, ni és... Cadascú que entengui el que vulgui, cadascú pot entendre o bé que som com més melodia, o més... O melòmans directament. O melòmans, és a dir, la idea era eixa, que acabarem nosaltres en eixe nom, que la gent diga melòmans i pensem nosaltres. Bé, el passat 8 de maig, si no m'equivoque, estrenareu el primer vostre disc, que es diu Desconcierto. Més que disc era l'espectacle en el que hem estat treballant. El disc està en projecte, i... Ah, val, pensava que l'havíeu fet en disc, però és un espectacle que ja està en marxa i es diu Desconcierto. Què és? Exacte. Conta'ns un poc. Nosaltres, quan començàrem a muntar cançons, la veritat és que anàvem un poc a veure com anava funcionant, si funcionaven bé, quin tipus de cançons podíem arranjar i tot això. I el que volíem, quan ens plantejàrem cap on volíem anar, volíem alguna espècie d'espectacle, o sigui, un concert musical, però que tingui alguna cosa més. I aleshores vam optar per fer una barreja de música, sobretot protagonisme de la música, però barreja en teatre, un poc d'humor, i per a donar-li un toquet més divertit i per a que la gent també tingui un altre al·licient per a vindre a veure'ns. Que curiós, o sigui, un poquet de teatre, d'humor i de música. La gent és contenta o és ja contenta dels espectacles? Va ser un èxit, l'espectacle, un èxit prou gran i estiguem, la veritat, molt contents i molt satisfets en el resultat. Com va rebre la gent el concert? Jo penso que molt més de lo que nosaltres ens esperàvem, perquè sí que és veritat que la gent va començar en un somriure, que era la nostra idea, i el somriure va anar, cadascú es ria en un moment, però la gent també va eixir en el mateix somriure, i després ens ho van dir que va estar molt bé, que us van passar molt bé, i jo penso que el millor és que nosaltres també vam disfrutar prou de fer-ho, que jo penso que és una... Això és el més important. Clar. És el més important perquè, sobretot, jo crec que el que ens manté, o sigui, el que ens fa tindre aquesta il·lusió per a això i per a continuar endavant és la il·lusió i el bé que ens ho passem tant cantant, sobretot, com
com fent totes aquestes coses. I la veritat és que disfrutarem molt, I és que era un poc nerviosets, que era la primera vegada que... Però després, conforme anarem avançant en l'espectacle, anarem agafant confiança i estan més relaxats i disfrutant-ho més. Sou com l'únic grup que fa açò d'esta barreja entre, com deies, humor, teatre i música en València o la comunitat? Bueno, en València... Cantant a capella, també? És un estil prou reduït, o sigui, no hi ha molta gent que faci aquest estil, però sobretot hi ha més tradició en la zona de Torrevieja i tota aquesta zona costanera, sobretot perquè hi ha gent que és els turistes alemanys, els turistes anglesos sobretot i americans, que són els que d'alguna manera han introduït l'estil a la comunitat. Després en Catalunya hi ha un poc més de tradició i poca cosa més, la veritat. I de fet, així, hi ha una associació espanyola que es diu Associació de Barbershops Espanyol... Bueno, com és exactament? SAPS. Spanish Association of Barbershop Singers, exacte. Aleshores, aquesta associació, de fet, es va ficar en contacte... Nosaltres no sabíem quasi ni que existia. I es va ficar en contacte amb nosaltres perquè cada any celebren com una espècie de convenció de trobada de grups barbershop d'arreu d'Espanya i també convidats d'altres països i ens convidaren a anar per primer cop i la veritat és que ha sigut una experiència, estàvem en Múrcia... Heu quedat tercers. Hem quedat tercers, efectivament. Sí, és que jo no es compta que hem quedat tercers, tercer premi. Sí. Està molt bé. I sobretot també l'experiència de jo que sé, conèixer altres grups que desconeixies de la seva existència, que estan fent el mateix que tu, exacte. No, però la primera vegada i fer ja el tercer premi és... L'any que ve, a veure si ens plantegem a anar un poquet més... Està difícil està guanyar, perquè n'hi ha grups molt bons i cada vegada n'hi ha més, sobretot. Sí que és de veres que ells destacaven que, clar, nosaltres el primer any que entràvem en aquest circuit, per així dir-ho, però ells ja destacaven que tenien... O sigui, que en els últims anys sí que s'havia notat una certa incorporació de més grups a aquest estil. I sobretot és l'oportunitat de conèixer a gent d'altres cultures que comparteix uns mateixos gustos i unes mateixes aficions que tu. I jo què sé, va ser una experiència de veres molt gratificant com a grup i a nivell individual. És tan difícil com pareix, perquè jo sent que ara mateix estem sentint i me pareix molt difícil poder empastar totes les veus, que estiguen tan acompassades. Quan costa això? Porta treball, perquè clar, si tu comences a cantar i si un dels quatre se'n va una nota, es nota prou, perquè clar, també és un poc d'història d'harmònics i tot això, i la música tens que tindre molt de cura, no només a l'hora de cantar, sinó també que ninguna veu destaque més que la resta i porta hores, però bueno, és ficar-se, no? Sí, de totes maneres també jo crec que res d'això hauria sigut possible sense la col·laboració que hem tingut especial d'amics, diríem, perquè al cap i al fi són amics. I hem tingut, per exemple, al plànol vocal i musical a Cristina Contreras, a nivell d'actuació d'escena a Maria Colomer, les coreografies de Frank Alonso i després molta gent que ens ha ajudat. Els estem molt agraïts. Molta gent. Hi ha molta més gent que està... que ens ajuda que nosaltres quatre. I que també que vos tenen que sentir des de fora per a dir-vos si realment està sonant bé, perquè cadascun igual cantant a soles, pel que heu dit, cap du la veu cantant. De vegades uns i de vegades altres. Normalment l'estructura clàssica d'aquest estil és una persona que fa de baix, que en aquest cas soc jo, una altra persona que fa de baríton-tenor, que és Javi, una altra persona que fa de tenor o lead, que és la que majoritàriament en la major part de les cançons du la veu principal, que és el que falta avui, que és Gonzalo. I després està el tenor alto, el contratenor en aquest cas, que és Edu. I aleshores, ja t'he dit, la major part de les vegades, per estil i per facilitats harmòniques i tot, el que du la melodia és Gonzalo. I després, però hi ha altres cançons que les du Edu, Javi, jo... Anem variant, no? Cada vegada du una. Vos ha fet més romàntics, això? Vos fa lligar més? Perquè jo no sé, si se fiqueu així a cantar les dones se vos cauran als peus, no? Això, Edu. Edu és el que més aprofita la seva condició del quartet. No és de veres. Realment el que més l'aprofita és Gonzalo. Clar, que fàcil és tirar-li la culpa que no està. Doncs ara vaig a defendre el jo i jo me pareix que ha sigut Edu. Que no. Bueno, però les dones les agrada, no? Més. Sí, a les mares, diguem. L'amor de mare sempre. Sí, a Cristina, que és la nostra directora vocal, li agrada molt. I a les iaies, i ja està, però ja no. I ja només, no? Però veus, això sí que és curiós perquè en altres entrevistes, bueno, parlant amb gent, en altres entrevistes que hem fet,
ens preguntaven si amb aquest estil, el que dius al principi, que s'associa molt als anys 50 o que és més antic, si aconseguíem captar l'interès o agradar a la gent més jove. I clar, d'alguna manera la gent no es pensa que siga possible, però la veritat és el que responem sempre, que com nosaltres mateixos som més joves, la gent sí que sent una espècie d'empatia i diu, hòstia, uns tios així joves són capaços de fer música vocal i jo què sé, que sí que els crida l'atenció, no? I no s'atreviríeu ara a cantar un poquet? Encara que sé que falta una veu, però fer alguna que la seva veu no se senta molt? És que és impossible. És impossible perquè... Melomans són 4 i... I a capella en solitari? Un poquet? És que talla massa. No sé si això és més difícil encara. Sí? Encara estem més indefensos. No, però és que falta, per a completar les harmonies de totes les cançons, cal que estiguem els 4 i a més que... És que no sona igual. Però un dia que heu vingut, no? No, però vindrem altre dia si vols. Sí? A cantar els 4? Quina llàstima. Sempre que mos convideu. Bueno, i heu escrit alguna ja? Sí. A veure, sí Més o menys. Tenim alguna que sí que és nostra al 100%, però encara no està estrenada ni res. I sí que el que sí que hem fet és molt d'agafar cançons i adaptar-les per 4 veus. Fer arranjaments sí que els fem nosaltres, quasi tots els arranjaments els fem nosaltres. Perquè, clar, per a 4 veus, les cançons que nosaltres volem no estan per a orquestra o per a... I n'hi ha també molt per a 4 veus en 2 dones, per exemple. 2 dones i 2 homes, i fer l'arranjament per a 4 homes no n'hi ha tant i és el que fem nosaltres. Qualsevol cançó no val, no? O podria valer? Podria valdre. Però és difícil. De totes formes, jo he de dir així que està Javi, ell sí que ha composat una cançó que va ser fruit d'una... Anda! Va ser fruit d'un descontent en una veïna que teníem. Sí, va ser la primera que vaig escriure, sí. Sí? Explica la història. Sí, per favor. Nosaltres quedem a assajar en casa de Gonzalo, que és el que no està. Ja m'imagino. I sí, i clar, Gonzalo estudia per les vesprades i nosaltres no podem quedar a assajar fins que no... Quedem tard, perquè quedem molt tard. I normalment sopem i després assagem. Bones hores per assajar. Sí, molt bones hores. I procurem fer-ho a espaiet i que no... Menos mal que no és heavy metal. Menos mal, sí. Clar, procurem fer-ho a espaiet i tal, però la dona de dalt, que sí, ens està escoltant, demanem perdó, val? I sempre agafava el pal de la granera, pensem que és la granera, i començava a golpejar. I ens anava en un altre puesto, a una altra habitació, i golpejava també. És que no ens deixa fer res. Així que li vas dedicar una cançó. Bueno, i què conta més o menys la cançó? La història de la veïna. D'amor no serà, no? Sí, amor-odio. Sí, és una relació d'amor-odio, molt intensa. Sí, que l'estem molt agraïts a la veïna. Sí, perquè també ens ha ensenyat a cantar a espaiet, que això és difícil, més piano i més, fer-ho en molta cura. Què vos queda per aprendre per al futur? Perquè jo vos sé molt bé, però... Moltíssim. Tot. És que jo crec que això mai s'acaba en qualsevol cosa artística, en qualsevol cosa de la vida, no? Jo crec que mai s'acaba d'aprendre i nosaltres precisament acabem quasi com aquell que diu de començar fa no res i ens queda moltíssim. I jo crec que això és un altre valor afegit a les ganes que tenim de continuar endavant, de veure que tenim molta capacitat d'esforçar-nos i de continuar millorant i seguir fent el que ens agrada. Bueno, ja que esta nit la gent no pot escoltar-vos així, sentir-vos des de casa, on pot? Quan teniu més actuacions, a on i que la gent s'entere? De moment, vídeos es poden veure a internet. El vídeo que heu ficat abans de Baby on Board, el videoclip que vam fer, va ser com una mena de carta de presentació al principi. I després estem ara fent com un arranjament un resum de l'espectacle Melomans Desconcierto, en el que anem a seleccionar uns xicotets fragments i anem a pujar-los per a que la gent pugui veure un poquet de què va l'espectacle. Però d'ací un futur pròxim tindreu actuacions? Estem buscant-les. Sí, bueno, doncs que se fiquen en contacte en la vostra pàgina web. Sí, mira, la nostra pàgina web, això és el que anava a dir. La nostra pàgina web és www.melomans.es. Melomans.es. .com no, és .es. Bueno, també queda pendent aquesta actuació en Vent de Llevant divendres, ja cap a la pròxima temporada, perquè el divendres que ve ja termina, però cap a setembre ja assageu i
duguem Així gràcia a estem. Gonzalo i que no falte ningú, perquè Ja si veuràs, no, ja veuràs com vos és el faré més cantar guapo. als que, Sí, com sí. si estiga un, eh? Ja veuràs, que Gonzalo és el més guapo. Molt bé. Ja veuràs. Vindrem Porta els quatre i sex appeal cantarem. del grup. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies als tres i A ja vosaltres. us esperem, eh? Moltes gràcies.